La comarca de El Serrans s'ubica al sector nord-occidental de la província de València. Ocupa una extensió de 1.405 km², la segona en extensió de la província de València per darrere de la veïna Plana d'Utiel-Requena. Un espai geogràfic en el qual s'alternen serres d'orientació ibèrica amb valls o amb canons fluvials com el del Túria o el seu afluent Tuejar-Xelva. Una comarca extensa però poc habitada, amb només 17.400 habitants, la qual cosa representa una densitat de població molt baixa, de menys de 13 habitants per quilòmetre quadrat. La integren 19 municipis, però cap supera els 5.000 habitants, i destaquen Villar de l'Arzobispo, amb 3.800, Pedralba, amb 2.600, Xelva, amb 1.839 i Tújar, amb 1.300. La comarca de Serrans, ubicada al nord-oest de la província de València, podem diferenciar tres parts perquè fa el clima. La part més meridional, en verd, seria un clima de transició entre les zones de litoral i les zones més interiors de la Comunitat Valenciana. En segon lloc, en groc, comparteix també una zona climàtica, la part més meridional, la part del sud-oest de la comarca, amb les planes d'Utiel-Requena, amb un clima marcadament continental. I per últim trobem les zones en blau. Podríem dir que és un clima de la muntanya del nord-oest de la Comunitat Valenciana, un clima similar al que podien trobar a totes les zones de muntanya de l'interior de Castelló i de l'interior i nord de València. Un clima on hi ha molta amplitud tèrmica i on també el fred és protagonista a l'hivern. La serrania representa el model de territori de l'interior valencià, condicionat per la naturalesa dels recursos i pel procés d'èxode rural implantat durant dècades. Avui en dia encara es redueix la població de la comarca, que presenta una important taxa d'envelliment del 25,8%. La taxa de mortalitat del 12,4%, més que duplica la taxa de natalitat, que és del 5%. Un espai definit per la ruralitat, és a dir, pels processos que condicionen i finalment determinen el present i el futur de les persones que hi viuen. A la despoblació cal afegir un altre problema: els pocs serveis que ofereix la comarca, amb només 4 centres de salut i apenes 20 sucursals d'entitats financeres. A la comarca dels Serrans es poden diferenciar 5 sectors. La part alta, amb els altiplans d'Alpuente, Titaguas, Aras i la Iessa, el tram protagonitzat per la conca hidrogràfica del riu Tújar, on hi ha Tújar i Xelva. El sector de la Cubeta de Villar, amb els municipis de Villar de l'Arzobispo, Xulilla i Losa de l'Obispo. La prolongació de la Serra de Javalambre, amb els municipis d'Higueroles, Andilla i Alcublas. I el tram més meridional del Túria, amb Xestalgar, Bugarra i Pedralba. Les activitats econòmiques productives més destacades estan relacionades directament o indirectament amb el medi natural. I destaca l'activitat agropecuària, l'explotació de recursos geològics i desforestals. La superfície forestal és de 1.000 km², representa el 71% de la superfície comarcal. La serrania concentra una quarta part de les pedreres i les mines de la província de València, que durant dècades han subministrat material de construcció a empreses del sector de l'àrea metropolitana de València i matèria primera a les indústries taulalleres de la Plana, en particular el caolí. L'agricultura que hi predomina és de secà, el cultiu de l'olivera per a fer oli i la vinya per a fer vi, així com fruiters a la part més meridional, concentren la major part de la producció comercialitzada. La producció ramadera també és destacada. Hi ha censades 213 explotacions ramaderes i es calculen unes 15.000 hectàrees de pastura. Predominen els treballadors en l'agricultura i en els serveis i predomina l'autoocupació. Els treballadors autònoms pràcticament igualen en nombre els treballadors assalariats. La comarca dels Serrans presenta uns recursos naturals i paisatgístics excel·lents i això ha de jugar un paper fonamental en el desenvolupament futur de la comarca, on el turisme actiu, el folklore, la gastronomia i el seu patrimoni han de ser els pilars fonamentals capaços de frenar l'èxode rural. Una comarca que, com altres de l'interior valencià, demana la participació i la col·laboració de tots els actors, públics i privats,
locals i supramunicipals per tal d'aconseguir el desenvolupament territorial desitjat, un futur millor per als habitants dels serrans.